Hola, avui us presentarem una entitat de Mataró amb més de 50 anys d'història, l'Agrupament Escolta la Soca. És un espai on infants i joves gaudeixen jugant i aprenent valors sobre la natura. Cada dissabte de 9:30 a 1 el cau s'omple d'energia. A més, forma part del CMS, l'Associació de Caus Maristes a Catalunya. Per conèixer més què és formar part d'aquesta xarxa i com s'organitza tot plegat, escoltem aquesta entrevista. Jo soc la Clàudia Esteban i soc vocal de castors del CMS. Llavors, el CMS s'organitza com que cadascú té un càrrec, llavors hi ha el president, el subpresident, secretari, tot això, i cada branca té un vocal, que és la persona com que organitza, en el meu cas, tots els castors de tot el CMS. Llavors, ara, a Setmana Santa, quan marxem amb tot el CMS, soc qui organitza com els castors en aquest cas i també els mussols i òlibes, que és una branca que té Lleida, és qui organitza, qui dirà qui prepara cada activitat, qui parla amb la casa, els números dels nens, les al·lèrgies i tot això. No tot es fa els dissabtes, també durant el trimestre, els caps de setmana, es fan diverses excursions adaptades a l'edat. Per Nadal, totes les branques marxen juntes a una casa de colònies per gaudir. I a Pasqua, cada branca es junta amb altres escoltes del CMS i de la seva mateixa edat. I què se sent estar en una d'aquestes excursions? Ara ho descobrirem amb la següent entrevista. M'ho passo molt bé, fem moltes activitats i són uns dies molt especials. A l'acabar curs arriba el millor moment, el campament d'estiu. Els castors i llidrigues hi marxen 10 dies. Jocs i daines i rangers i guies marxen 15 dies, normalment als Pirineus, on fan rutes i grans jocs. I per últim, els pioners i caravel·les i les rovers marxen 10 dies de ruta i a camps de treball, i els últims 5 dies tornen al campament amb la resta de branques. Veiem què ens expliquen sobre aquesta experiència tan especial. M'agraden molt els campaments d'estiu, estar amb els amics, el riu, l'excursió i el menjar, que està molt bo. La soca està dividida en 6 branques, depenent de l'edat. Tenim castors i llúdriques, que són de tercer i quart de primària, que el seu lema és riu amunt. Després tenim jocs i daines, que el seu lema és tant com puc. Després tenim rangers i guies, que el seu lema és sempre puc. Després tenim els pioners i caravel·les, que és de tercer d'ESO fins a primer de batxillerat, i el seu lema és sempre a punt, el que comparteixen amb els rangers i guies. I per últim tenim a les més grans de l'agrupament, que són les rovers, que és a partir de segon de batxillerat, i tenen el lema que es diu servir. Tot això és possible gràcies als CRALs de monitors, amb l'ajuda de familiars i antics monitors. Per saber com s'organitza i com formen aquests equips, escoltem una última entrevista. Doncs ens organitzem amb 5 branques, que són les diferents edats. Llavors, a cada branca hi ha més o menys entre 4 i 6 monitors, que normalment intentem que siguin monitors que ja han tingut els infants que hi ha en aquella branca, monitors que tenen experiència i també hi hagi monitors nous perquè puguin aprendre. Llavors, sí que és veritat que a la branca més gran, de normal hi ha menys monitors, acostumen a ser entre 2 o 3 i es diuen consellers en comptes de monitors, perquè com que ja són alguns majors d'edat, representa que és com, no són tan monitors, sinó són una figura de suport. En resum, amistat, natura i convivència i més de 50 anys d'història a Mataró. Si voleu veure 1000 aventures, l'Agrupament Escolta la Soca us espera. Des de la corresponsalia de la Soca us ha informat Nico Ramírez, Leire Martínez i Martina García.